Les darreres dues setmanes han passat per aquest programa dues regidores de dos grups que es troben en l'oposició a l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes, Construïm i Fem Poble, que tenen força punts en comú a l'hora d'analitzar l'actualitat ribetana. Ara l'anàlisi d'aquesta actualitat la fem amb un altre regidor que es troba també a l'oposició, Òscar León, regidor de Ciutadans, del grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament ribetà. Òscar León, què tal? Gràcies per estar novament amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per l'invitació. Bon dia. Recte final ja, 6 mesos, s'ha passat ràpid. Que han sigut 2 anys molt, molt particulars. I sí, la veritat és que ens trobem ja pues, a portes dels últims pressupostos i bueno, a la recta final. Sí, Jesús també vol que passin ràpid, però en tot cas bueno, també. Vull que passin de la manera més resolutiva possible i que continuem treballant per als nostres veïns, que és la clau. No? Ara ho deia, pressupostos, és a l'agenda política de l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes el més imminent, ja estan força treballats, imagino, sí, les propostes que han fet arribar. Sí, de fet en aquest pròxim ple es tractarà el tema dels pressupostos, passaran per sessió plenària. Bueno, nosaltres hem tingut una reunió amb l'equip de govern, ens queda un altre pendent, pues, més o menys ja ens han explicat una mica a grans trets per on aniran els números. Estem parlant d'uns pressupostos que s'incrementen un 8,4% més o menys als pressupostos actuals i que mantenen pues, una mica una continuïtat en la seva línia. No? Ells sempre se basen en temes de drets de ciutadania, d'habitatge, de medi ambient, d'espai públic i d'emprenedoria i treballen sobre aquests 5 eixos. Nosaltres els darrers anys hem col·laborat amb ells amb aquests temes i el que ara volem proposar és una mica temes específics d'espai públic, donat que ja hem treballat temes a nivell social i a nivell d'ajuts per als veïns. No? I no volem reiterar-nos en propostes que ja estan fetes o estan en marxa. Llavors nosaltres doncs, tenim una sèrie de propostes com que ja portàvem amb el nostre inicial del mandat, com eren doncs, obrir el nostre espai de les Roquetes al mar, vivint una mica d'esquenes al mar i el tenim al costat. No? Llavors ja vam proposar obrir diguem, fer una urbanització d'un camí, d'un passeig que anés des del carrer Agricultura fins al mar, amb una plataforma final on els veïns poguessin gaudir del mar, no? I de l'estància, de veure les postes de sol. També volem tractar temes a nivell d'espai públic en el que és la Rambla Garraf, i més doncs, amb aquesta possible marxa d'alguns operadors al centre comercial de Vilanova. I aquí nosaltres sí que volem proposar i apostar per una mena de hub educatiu, una mena de campus educatiu, aprofitant la presència de 3 escoles internacionals a l'àrea, que siguin una mica un pol d'atracció sobre altres escoles internacionals que es vulguin instal·lar aquesta àrea i crear doncs, un espai polivalent que sigui una mica de biblioteca, de centre de xerrades per als estudiants, i es crea aquesta sinergia, aquesta dinàmica educativa, no? Que crec que pot doncs, atrair molt a tots els veïns que vulguin doncs, escolaritzar de tota la comarca, diguem, els seus nens a aquestes escoles. No? I bueno, tenim també propostes doncs, per completar la part lúdica d'aquesta Rambla, de fer un tipus de market urbà, no? de street market, amb una mena d'espai eclèctic, no? amb parades de nous dissenyadors, de roba, amb joieria, en food trucks per menjar, en espais per actuacions musicals, una mica per dinamitzar aquest espai a nivell lúdic i donar una mirada diferent, no? Una mica semblant a mercats d'aquest tipus que funcionen molt bé tant a Barcelona com a València, no? Com és el Palo Alto Market, per exemple. Llavors són propostes que pensem que poden ser molt, molt interessants per a aquest espai. Són propostes que ha plantejat ara en aquest... Sí, les plantejarem, sí.
Sí. I han quedat recollides o no, també tenim, hem de tenir en compte que hi ha, que aquests pressupostos a Sant Pere Ribes una mica en dos tempos, diguéssim, no? Que després hi ha el pla de Exactament, reactivació, sí. però queden recollides les seves Nosaltres propostes? les proposarem, com et dic, encara ens queda una segona reunió, a veure si s'afegeixen a la memòria d'alcaldia i a partir de les podem treballar. I volem proposar per treballar-ho. I, bueno, i també reiterar-nos en propostes que han anat de la mà de mocions que hem presentat, doncs com és també càmeres amb lectura de matrícules a altres organitzacions que no són Marsalva, que ja s'han posat, o que es complementi, o que s'implementi, millor dit, finalment, el pla de salut mental que van proposar també en una moció. Vull dir que són temes que tenim pendents de parlar i a veure si finalment es porten a terme. M'ha sorprès la proposta aquesta del hub que em comenta, en aquesta zona en la que hi ha tres escoles privades, internacionals privades. Sí. Entenc que aquest hub, aquesta aportació seria públic i que per tant que fos equipament municipal per complementar... En principi la idea és atreure a nivell privat a escoles privades, evidentment, però sí que crear un espai, com et deia, de polivalent, que aquest espai sigui públic. Jo sempre em recordo de quan jo anava a l'institut, teníem un casal, no?, on tots els alumnes ens reuníem i parlaven i teníem espai per estudiar, etc etc. Evidentment, conservant les biblioteques que tenim i els espais escolars que tenim. No? Però ja que aquesta zona ja existeix, doncs, aprofitar una mica més en aquest sentit i que es doni doncs, un plus educatiu més al municipi i bueno, que sirvi de referència a nivell comarcal. No? Penso que és una aposta interessant. Em parlava també d'aquestes propostes a la Rambla del Garraf. Vostè, sí, és veritat que sovint en parla, no?, també d'aplicar propostes d'urbanisme tàctic, però clar, ara el context és un altre perquè d'aquí 15 dies s'obre un parc comercial a Vilanova. Ho hem preguntat també, evidentment, doncs, tant els altres grups de l'oposició, no?, però hi veuen una certa preocupació en tot plegat, sobretot per la marxa d'algunes empreses des de Ciutadans. Com ho veuen? Amb preocupació o és una porta oberta, no?, allò que es diu a vegades de... es tanca una porta però se n'obre una altra. Amb dues possibilitats, són dues cares de la mateixa moneda. No? Sí que el veiem amb preocupació perquè realment, bueno, ho deia l'alcaldessa fa un temps que li vau fer una darrera entrevista aquí, no?, que semblava una mica de falta de fair play, no? Potser intentar treure doncs, operadors que ja són aquí perquè es desplacin uns quilòmetres una mica més cap allà. No? Això, evidentment, és un greuge i afecta no positivament a la nostra Rambla Garraf i al nostre espai comercial. Però a la vegada sí que s'obren altres ventanes que jo crec que és una qüestió d'uns esforços al teixit empresarial i emprenedor del nostre municipi, amb els partits polítics també, per tots a una, doncs intentar buscar opcions interessants perquè continuï la dinamització de la nostra Rambla Garraf, que realment és un centre neuràlgic de comerç i de l'empresa. No? Llavors, bueno, crec que hem de treballar tots plegats en aquest tema i doncs, les nostres propostes també, i per què no fer meses o fer taules per parlar d'això i intentar captar al màxim doncs per suplir una mica aquesta possible marxa que tampoc està confirmada ni tenim res encara clar, no? D'alguns operadors. Pot posar en perill el petit comerç que es troba al casc urbà, tant de les Roquetes com de Ribes, tenint en compte que estem parlant de la Rambla del Garraf, que és un punt intermig, però que urbanísticament, bueno, mica en mica sí que es van enganxant, però que està una mica allà. No sé fins a quin punt hi ha comunicació, és vasos comunicants, no?, entre Rambla del Garraf i el petit comerç. Sense dubte, però són espais complementaris totalment i nosaltres sempre ens hem mostrat a favor de potenciar les dues àrees, no? L'àrea tant de comerç tradicional i petit comerç amb propostes de dinamització, com tu comentaves, no? d'urbanisme tàctic per no sé, tancar aquestes àrees comercials a cap de setmana, per exemple, el tràfic i fer doncs, activitats especials que surti el comerç al carrer, però que pensem que es complementaria amb la dinamització, evidentment, de l'àrea de la Rambla de Garraf. L'afectació d'aquest nou centre comercial sobre els nostres espais comercials, òbviament, sí, hi haurà una afectació,
Però per això tenen que treballar. És que jo penso que, a més, hi ha una afectació sobre el propi comerç local tradicional de Vilanova. Vull dir que també tenen que treballar, doncs, per fer una complementarietat de les dues àrees comercials, no? Però, bueno, tenen que continuar treballant sobre aquest tema. Uh-huh. Sí, sí. I el dibuix que vostè té en el seu cap de com hauria de ser la Rambla del Garraf, ara comentava, no?, aquest model més de market, això vol dir que el model actual potser ha quedat una mica desfasat? Jo crec que es pot millorar, crec que es pot millorar. No sé si la paraula desfasada és la dient, no?, però sí que necessitem una mica d'incentiu perquè la gent es visiti i perquè la gent passi una bona tarda o un bon dia amb activitats diferents, amb activitats comercials, però també en activitats que siguin lúdiques i que potenciïn l'estància i la permanència i el consum a locals, a bars, a street foods, perquè aquesta àrea sigui una àrea molt dinàmica, no?, i d'oci i a la vegada de comerç i de potenciar, doncs, l'emprenedoria a nivell del nostre municipi. Per tant, és una mica complementar i fer tot un projecte molt divers i molt eclèctic, no?, com deia, una part educativa, però també una part, doncs, lúdica i una part comercial, i donar-li una línia diferent a el que coneixem. Continuem parlant d'altres projectes com el de l'autòdrom, que ja fa temps que està sobre la taula, que teòricament d'aquí en pocs mesos s'havia dit des de la mateixa empresa promotora fins i tot que d'aquí a pocs mesos ja es podrien començar a veure els primers treballs, les primeres obres. Res, fa encara no una setmana hem sabut la notícia que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha admès algunes proves que havien aportat els grups polítics que estan en contra de l'obertura d'aquest autòdrom a Terramar, no? I parlo de Construïm, també, en el cas de Sant Pere Ribes, però també Guanyem Sitges, la CUP de Vilanova. Sí. Li consta quines són aquestes proves i en quin punt de situació de perill es queda aquest projecte, segons vostè? Sí, bueno, doncs, a veure, sí, ells em sembla que han denunciat, doncs, que es faci nul·la la modificació del pla general, al·legant, doncs, que s'estan recalificant terrenys naturals en terrenys urbanitzables, no? Bueno, això, de moment, sí, s'ha admetat a tràmit la denúncia. Ara em sembla que el Tribunal de Justícia de Catalunya demanarà l'expedient administratiu d'aquest projecte i després ja suposo que podran posar l'escrit de demanda definitiu, no?, aquests grups polítics. Des del meu punt de vista, penso que un projecte d'aquest nivell que ha projectat el nostre Ajuntament i que té a l'aval de la Generalitat està, doncs, amb l'absoluta legalitat. Vull dir, no crec jo que un projecte d'aquesta envergadura es presentés amb dubtes i més i menys que la Generalitat ho avalés si no fos absolutament legal, no? Per tant, pensem que s'ajusta a la legalitat i nosaltres, com sabeu, sempre hem sigut partidaris de que aquest projecte vagi per endavant. Pense que és un projecte que serà molt beneficiós per, ja no sols per als municipis de Sitges i de Sant Pere de Ribes, sinó per tots els municipis de la comarca. I, bueno, i esperem i desitgem que aquest procés, doncs, es tanqui en positiu i que es pugui continuar amb aquest projecte. No creu, doncs, que estigui en perill amb aquest nou pas? Desitjo que no, i penso que no, ja et dic. Dubto molt que la Generalitat i un Ajuntament, en un tema tan visual i tan general com és la recalificació dels terrenys, doncs caigui en una il·legalitat. Ho dubto bastant. Parlem també de pressupostos participatius. Abans que hem començat parlant de pressupostos, ara parlem dels pressupostos participatius, que crec que era tot just la setmana passada es van donar a conèixer ja els resultats dels projectes guanyadors. Què li sembla com ha anat la convocatòria i una mica també el model en general, no? Perquè al principi les primeres convocatòries podia semblar allò, bueno, a veure què hi haurà, no? Ara que ja hi ha més experiència, què li sembla el model i cap a on va l'experiència de pressupostos participatius? Pues mira, nosaltres estem molt, molt satisfets perquè hi havia una partida de 170.000 euros per aquests projectes. Estem parlant de que han sortit 24 projectes, diguem, amb adjudicació econòmica. A més, ha sortit molt, molt, molt repartit perquè són projectes pràcticament tots, excepte 3 o 4 que estan rondant els 20.000 euros.
i tots han complit amb la, premissa de, que s'ajustessin a les, ODS. I bueno, estem, la veritat, molt, molt contents. El guanyador ha sigut un projecte que, tracta de, jocs d'espai natural, per dotar els patis de, les escoles amb, estructures de, madera, de fusta, disculpa, d'acàcia, i de murs de contenció amb troncs, i fer un espai molt més natural i més, diferent al que ja coneixem, i em sembla molt, interessant la proposta. I bueno, com aquesta, doncs, moltíssimes que, han estat molt a l'alçada de, del que esperàvem. No? També estem molt, contents per la, participació. No? Em sembla que han sigut uns 2.040 vots, això representa un 6-7% de la població que, s'ha volcat i ha votat i s'ha interessat, no?, per aquestes propostes. I, això demostra, doncs, que la participació cada vegada, doncs, va més i que la gent del poble està més, interessada en projectes on puguin participar i, bueno, i que, tinguin a, la seva, mà, doncs, treballar amb, diners públics, no?, per fer, projectes, doncs, beneficis, que siguin beneficiosos per, al municipi. No? Canviaria alguna cosa per això del, model de pressupost participatiu? A vegades molta gent diu, al final, aquí el projecte guanyador, això ja es podria finançar, s'hauria de finançar amb el, pressupost general, diguéssim, no? No amb pressupost participatiu. No, jo no canviaria. Sí que en alguna darrera edició estaven com, catalogats o encasillats en categories, que així es va treure, i, això era una cosa que, a nosaltres ens semblava millor, que fos un espai de lliure opció i més obert, no? Però penso que, la quantitat és adequada, que, bueno, que la gent s'interessa per la participació i que, a més, evidentment, es continuen fent coses amb, els pressupostos públics, d'espai públic, que són pràcticament les, propostes que, surten en, aquests, projectes. No? Vull dir que és compatible una cosa amb l'altra i per nosaltres està, ben, plantejat. Continuem parlant de números perquè també l'Ajuntament de Sant Pere Ribes ja ha passat per la pàgina, diguéssim, de les ordenances fiscals, unes ordenances que es, congelen totes excepte la de la, Brossa, i es va parlar també molt de les ajudes, no? D'ajudes en diferents àmbits, des de Ciutadans, el model d'ajudes també el, veuen correcte, canviarien el, alguna cosa? Espera, que nosaltres en el seu moment hi fa ja un, sembla que va ser l'any passat o l'anterior, bueno, en, plena pandèmia. Nosaltres ja vam participar amb el, quan vam votar les ordenances en positiu, ja vam parlar amb el, l'equip de govern de que, bueno, de que el, quan sí que va, es va regularitzar l'IBI i es va pujar, que, la repercussió fos, diguem, dinerària o la repercussió a nivell d'ingressos d'aquesta regulació d'IBI servissi per, redistribuir aquest, diners en persones que precisament no podien pagar aquest IBI. No? Llavors, nosaltres estem, en principi, molt en la línia i molt alineats amb les ajudes que, han sortit d'aquest equip de govern, tant a nivell social com a nivell d'ajudes pel lloguer, com a nivell de beques menjador, com, de, en fi, de tot el que s'ha anat fent. No? Per tant, en principi, hem treballat plegats en, aquests temes i, per tant, nosaltres satisfets. A les ordenances, efectivament, com comentes, no? Com sempre, doncs, el tema de, residus, que és un tema que penalitza pràcticament a tots els ajuntaments, perquè tots tenim el, mateix, problema, no? Amb les, fortes sancions que, venen per no reciclar i per no distribuir els residus com cal. No? I bueno, per desgràcia, doncs, té que anar pujant i té que anar regularitzant-se perquè no, no s'arriba a cobrir el, cost de, del servei. I legalment això no és viable. Vull dir, legalment tens que cobrir amb les taxes el cost del servei. Per tant, bueno, doncs és, un tema que, inevitablement té, que pujar. Sant Pere de Ribes té mar, ha dit, i a vegades no ens en recordem, i efectivament, encara que sigui poc, toca, el mar. No? M'agafo aquesta frase perquè aquest estiu la Generalitat ha presentat aquest pla director del, litoral que d'alguna manera ve a restringir també urbanísticament, no?, el que es pot construir i el que no al, litoral català, que també afecta, encara que sigui de manera menor, a Sant Pere de Ribes. No? No sé quina anàlisi em fa, si creu que és massa restrictiu o no aquest, pla, encara que ja dic, l'afectació és relativament poca a Sant Pere de Ribes, però hi és. I és perquè això és, aquest PDU, aquest pla
de modificació urbanística del litoral parteix d'un pla de la Costa Brava, de modificació de la Costa Brava, que ja s'ha estès des de Malgrat de Mar fins a Canà, vull dir que ja agafa tot el litoral de la costa catalana. A veure, la veritat és que és una qüestió de fer un anàlisi exhaustiu. Nosaltres estem més per fer una anàlisi, diguem, més individual, de municipi per municipi, de veure l'afectació i l'impacte econòmic que pot tindre aquesta regulació. Pensem que de 106.000 possibles habitatges que es poden fer als 30 municipis, potser que 46.000 aproximadament no es puguin fer, amb la qual cosa es redueix també a la meitat el sòl edificable. I penso que com et comento, això precisa d'un anàlisi més particularitzat i de cada afectació particular de cada municipi. A nosaltres, com comentes, no ens afecta gaire, però pensem que sí que a nivell general fer tabula rasa i no comptar amb les especificitats de cada municipi és una mica, potser, no sé, arriscat, no? I s'hauria de tractar una mica més pormenoritzadament amb cada municipi. I en el cas de Sant Pere de Ribes, per això, creu que hi hauria marge per construir una mica més en el litoral? Per la part del litoral que tenim, penso que poc marge, però marge tenim nosaltres. O sigui que a Sant Pere de Ribes, en principi, com comentaves, no tenim una afectació molt evident d'aquest tema. En tot cas, vostè sí que demana aquest passeig, diguéssim, que arribi fins al mar. Sí, sí. Per recordar que també que el tenim, té costa i ja de pas també les postes de sol. Sí, ja de pas també arreglar el camí de ronda, diguem, que va des de Sitges fins a Vilanova i fer-ho més practicable, que també seria un guany per tots els municipis que són costaners. No? Vull dir que sí. I preservar aquesta zona natural, que també està molt bonica. Sí. Ets a preguntar també, per anar acabant, per l'ermita de Sant Pau i per la figura del masover, diguéssim. Teòricament, ara, per aquestes dates, crec que acabava la concessió que tenia en precari la Fundació Miranda i el seu dia es va dir, mentrestant, anirem fent unes noves bases. No sé si està sobre la taula realment aquest tema i si des de Ciutadans hi ha un model també que els agradaria que quedés plasmat amb aquestes bases. Doncs sí que està sobre la taula. De fet, aquest ple pròxim es presenten aquestes bases reguladores per accedir a l'habitatge que està al costat de l'ermita de Sant Pau. I les estem valorant. A priori, i per el que ja hem llegit, ens semblen correctes. Pensa que són unes bases obertes amb una mirada de beneficiar a persones amb una situació no molt beneficiosa a nivell econòmic i a nivell laboral. Es recullen aquestes bases una sèrie d'ítems, una sèrie de barems que beneficien també, efectivament, a la gent que no té medis econòmics. I de fet, la concessió suposa un lloguer de 200 euros. Vull dir que amb el compromís, evidentment, de que la persona que s'ocupi s'ocupi del manteniment, fes una mica de treball a nivell de l'ermita i de l'habitatge. No? Però per nosaltres ens sembla unes bones bases, tant a nivell de la pròpia vivenda d'allà al costat de l'ermita, com per qualsevol espai de patrimoni públic que es posi sota aquestes condicions, no? I que sigui susceptible de ser gestionat per un privat. Llavors, ens sembla bé la proposta. Uh-huh. Votaran favorablement. Sí. Uh-huh. Òscar León, ho hem de deixar aquí. És gaire futbolero vostè o no? No gaire. No gaire? No. O sigui, això del Mundial, o sigui, si Qatar ja està lluny... Sí. No crec que estigui molt a sobre del tema. Però bueno, sempre és interessant, no? El Mundial sempre suscita molta expectació. Uh-huh. Bueno, a més aquest any, sí. Aquesta vegada amb el debat que hi ha hagut. Sí. Doncs el que dèiem, ja hem completat aquests 25 minuts. Moltes gràcies per haver tornat a sessió plenària i fins a la
fins a la propera. Segur que n'hi haurà una propera. N'he preguntat, dic, no dic res de la seva predisposició, no?, de cara a les properes eleccions. Encara és un tema que està pendent de definir. Sí, està pendent de definir. També pensa que la meva circumstància particular, jo soc funcionari de l'Administració de Justícia de Catalunya, llavors tenim en vistes una possibilitat que hi hagi un canvi en el nostre règim, diguem, de funció pública, i això determina que tingui una compatibilitat o incompatibilitat amb la pràctica de la política, no? Uh-huh. com els Mossos o com la policia local, que té que decidir-se per una cosa o per l'altra. No? Uh-huh. Llavors estem una mica a expenses d'això i ja veurem com acaba el tema. A veure com es defineix. Òscar León, doncs això, moltes gràcies. Fins la propera. Gràcies a vosaltres, Pere. Nosaltres posem el punt i final a la sessió plenària d'avui dimecres. Tornem, això sí, d'aquí a 7 dies, amb més actualitat, amb més entrevistes aquí a Canal Blau Televisió. A sessió plenària. Ens veiem la setmana que ve. Adéu-siau.